Però ara sí, són les 10:22. Montse, ara sentiràs un fragment de veu? Sí. A veure si el reconeixes. Som-hi. Herzlich willkommen an der Lützeburger Chambre. Je suis particulièrement heureux, ensemble avec le président de la commission de la famille, les membres de la commission de la famille. Ampans, une association, une fondation catalane de Manresa, près de Barcelone. Bonjour à tous, je vous parlerai de l'article 27, travail emploi. Je suis Montse. Montse et au Sí, nom de sóc mes jo. collègues, je vous dis que nous sommes très heureux et satisfaits Estem molt d'être ici contents i pour vous pouvoir satisfets de ser fournir aquí. nos recommandations avec l'article 27. Je travaille comme réceptionniste. Treballes com a J'essaie de bien faire mes recepcionista. tâches, Sí. mais je pense qu'on a toujours besoin de formation. I tens Parce qu'on necessitat de peut tenir améliorer formació? Sí. Continuellement. Sí? Quand j'ai fait la formation et j'améliore, Vas anar, je sais que Montse, quelque chose a Luxemburg Vaig estar al Congrés dels Diputats de Luxemburg i al Parlament. i al de Luxemburg. Parlament. Tu parles francès? Sí, vaig estudiar turisme a l'Escola Joviat i tinc coneixements de francès i encara recordo bastant Encara te'n recordes bastant. aquest idioma. Molt bé. I sí, em va molt bé per practicar-lo. I què vas anar a fer allà amb les senyores i les senyores i els senyors diputats de Luxemburg? Els hi parlaves dels drets de les persones que teniu alguna dificultat intel·lectual, però tu quin missatge els hi volies fer arribar? Bueno, específicament la nostra Fundació Ampans vam anar allà a portar un tema, cada institució de 7 països que van participar al projecte Força, que és aquest, degut a aquest projecte hem pogut viatjar, Sí? i la Fundació Ampans vam portar les recomanacions sobre l'article 27, que és el dret al treball. El dret al treball. Vau Sí. anar a dir que vosaltres teniu dret a treballar com tothom. Sí, sí. I us van fer cas? Pues, de moment, esperem que sí. Esperem que sí. Sí. Janeta, quin valor té anar-hi? Quin valor té que sigui la mateixa Montse parlant en francès davant dels diputats, parlar d'aquest article 27? Explica'ns-ho. Doncs bé, això és el procés, el resultat final d'un treball que s'ha fet doncs, amb partners europeus, amb un projecte de ciutadania activa, i com no podia ser d'una altra manera, doncs les persones amb discapacitat finalment són les que havien de fer les recomanacions i les que havien de fer sentir la seva veu. És un treball de 2 anys en el que s'han treballat diferents articles de la Convenció de Nacions Unides sobre els drets de les persones amb discapacitat i doncs, al final s'han pogut fer aquestes recomanacions i la veritat que s'han pogut fer doncs, en un Parlament que és doncs, el màxim òrgan de representació dels ciutadans. Montse, tu fas de recepcionista on? Sí, estic treballant actualment a la recepció del Centre Ocupacional La Llum d'aquí com a Vella d'Ampans. Molt bé. I t'agrada la feina? Molt, m'agrada molt. Estic molt satisfeta i molt contenta i sí. Coneixes aquesta noia que tenim aquí amb aquest vestit texà? Qui és? La Rosa Carner. La Rosa Carner. Sí. Com és la Rosa? Com és? Com és de caràcter? Molt maca. Molt maca? Sí. Ai, gràcies. A veure, Rosa, tu què fas? Jo, doncs, primer de tot, he de passar llista per comprovar els que han vingut i els que no, i seguidament, doncs, demanar-los dinars. Molt bé. Controlar que cap se'n quedi sense. Llavors, doncs, vigilar que ningú, o sigui, que tothom agafi l'autobús a la tarda. Sí? Si algú marxa abans, doncs ho apunto, perquè ho tinguin en compte la monitora. I bé, portar una mica la responsabilitat. Tu de responsabilitat en tens, eh? Molta, moltíssima. La Montse Sánchez va anar a Luxemburg, la Rosa Carner fa de recepcionista. Tens 20... Quants anys? 29. 29. Podem explicar que tu fa temps les coses et costaven menys? Sí, tant. Tant menys, eh? Sí. Què va passar? Què et va passar? Vas tenir allò... Jo t'he vist en un vídeo que tu ho has explicat, el dia que éreu al Cursal, a Manresa. Sí, Ho vas fer fantàstic. Molt, sí. Molt. Tothom m'ha Et felicito. felicitat. Fins i tot avui, quan he arribat, m'han felicitat. És que t'he de felicitar. Vas Gràcies. fer-ho molt, molt bé. I ara ho faràs molt, molt bé. Vas tenir un accident de cotxe, eh? Sí. Amb la família. Sí. I vas estar molt temps que deien ai, la Rosa. Bé, vaig estar 1 mes i mig en coma profund. Coma profund. Dels més greus que existeixen.
I els metges què deien, els metges? Que són Doncs què? que moriria o quedaríeu com un vegetal. Però vaig despertar, Vas despertar, eh? Sí. Ho dius contenta. i tant. Tu recordes el temps que vas estar en coma? Recordes No. alguna cosa? Si ho recordés, tampoc m'agradaria fer-ho. Tampoc t'agradaria. No. I quan et vas despertar, què vas pensar? Què vas sentir? Vas veure que tot costava, que no et podies pràcticament moure, no? És que no me'n recordo ben No bé, te'n però... recordes. Però els metges deien, aquesta noia res. Res de res. Res de res. Res de res de res. De res. No parlaves. Vaig haver d'aprendre a parlar, a caminar, a conèixer-me a mi, a conèixer-ho tot. Bé, a tot. A tot. Sí, sí. La teva mare, com és la teva mare? La seva mare, la Pilar, la tenim aquí, Còpolo. Hola, Pilar. Hola, què tal? Deu estar orgullosa, Pilar? Molt, moltíssim. Molt. I tu, Rosa, de la Pilar? Home, i tant, sens dubte. Sí? Sí. Per què? La mare què? Té molta força de voluntat. És com jo. Sí? Forta. Molt Perquè forta. els metges et van dir que no te'n sorties, o allò No, que hem no. dit de les verdures i els vegetals, com si diguéssim. I tu què vas pensar? Doncs endavant. Endavant. I ànims. I ànims. Sí, i força, sobretot. Has arribat caminant. T'he vist caminant. Sí, sí. No podies moure. No podia moure'm, no podia parlar, no coneixia, no feia res. Tens una veu preciosa, parles molt bé, se Bueno, t'entén per la molt bé. ràdio no sé com se'm nota, A la ràdio però... se't sent molt bé, se't sent molt bé. Qui et va ensenyar a tornar a parlar? Qui et va ensenyar? Doncs la logopeda. La logopeda. I a caminar? Doncs molta recuperació. La mare. La Pilar. La Pilar. Pilar, tu vas creure que sí. Jo sí. Creia molt positivament doncs, que això seria possible. I Amb molt esforç. Quants anys d'esforç? Doncs 19 anys. 19 anys. Portem 19 anys, sí. I ara què pot venir encara? Encara es pot millorar? I tant. Què més es pot fer, Pilar? Tot el que calgui i el que ella vulgui. I tu què vols? Jo? Si ara mira el cel, somriu, s'il·lusiona... Bé, ara miro el meu xicot i penso que m'agradaria passar el reste de la meva vida amb ell com una altra persona, com qualsevol altra persona. El teu xicot, El seu xicot, que es diu Moisès, m'ha dit jo no vull parlar, però després d'aquesta declaració d'amor jo crec que no et pots escapar de parlar, Moisès? Jo també t'estimo. Un aplaudiment. O sigui, això jo no ho havia viscut mai, que ara em fareu plorar a mi, Tu l'estimes? Per què l'estimes, Moisès, a la Rosa? Perquè és una persona meravellosa. I tinc una vida que no em fa... No necessito res més. No ho tinc tot. Ho amb tens ella. tot. I ara, com ho feu, això, Janet, tu també plores, però tu ets d'aquí? No. Això nosaltres. No. Ens emocionem. Emocionar-se està bé, no? Quan se senten històries maques està bé l'emoció. I com s'ho poden fer per estar junts? Podran estar junts sempre? Com ho fareu? Com us ajudaran? Com ha d'anar això? Doncs jo crec que al final és una qüestió de drets i d'oportunitats, i amb drets i oportunitats les persones van endavant. Qui sap cuinar aquí? A veure, aquí anem a la cosa pràctica. Moisès, qui cuina? Qui sap cuinar? Bueno, jo una mica. Tu una mica, Sí. Sí, una mica bastant. Sí, i a més li encanta. Li encanta, o sigui, això ja ho tenim fet, La casa qui la sap portar? Tots dos? Sí. Això ho feu tots dos? Sí. Tots dos teniu feina. Moisès, tu de què treballes? Bueno, feina no, he estat fent unes pràctiques aquí en Empans, amb manteniment i de conductor, portar furgonetes a la ITV. No? Sí, què has dit? Que està molt content, que li ha agradat molt. T'ha agradat molt? Sí, és una feina que m'encanta i he vingut tot aquest temps molt content i amb moltes ganes de fer feines. Fa molt temps que us coneixeu, Moisès i Un any i mig. Un any i mig. Ai, s'havia d'haver contestat ell, però... No, tots dos, no? I us vau conèixer aquí, a la Fundació. Aquí a la Fundació, sí. I Janeta, després això, com va? I qui tutela? I qui ajuda? I què? Doncs una mica el que parlàvem abans. Nosaltres tenim una funció de facilitar, d'ajudar que tinguin accés a oportunitats, a formació, a aprenentatge al llarg de la seva vida
i és la manera de tirar endavant i que les persones puguin canviar d'estatus, evolucionar, etc., com qualsevol altra. La Conxita Codinà, que és aquí. Conxita. Hola. Avui celebrem 50 anys. Vostè fa molt temps que està treballant aquí amb la Fundació, primer era una associació, tenen un patronat. Vostè per què s'hi va posar? Hola, bon dia a tothom. Jo m'hi vaig posar perquè tenia un fill amb discapacitat i primer va entrar a l'escola, després a la residència, i en un moment determinat se'm va demanar si volia formar part del patronat i vaig dir que sí. O sigui, vostè mare. Jo mare, primer. Com a mare empenya, Exacte. I llavors què feia i què fa? En el patronat? Sí. Doncs tenim una reunió mensual al final de cada mes. I què decideixen? I participo amb totes les decisions que el Toni Espinal ens proposa, el director, i jo crec que el que aporto, humilment, és la meva visió de mare. La visió de mare. Perquè en el patronat hi ha gent diferent, gent que tenim els fills i gent que no, llavors la nostra visió, la que hi tenim els fills, doncs és una visió diferent. Vostè hi és des de quan? 12 anys fa. 12 anys, que hi és. Ara podem dir que ja ens coneixem, vostè i jo, que ens vam conèixer la setmana passada. Sí, al restaurant El Canonge. Al restaurant El Canonge. I la Conxita em va dir, jo sóc la mare d'en Marc, sóc la Conxita, sóc la mare d'en Marc. En Marc ja no viu, però jo continuo sent la mare d'en Marc i he pensat que, tot i que el Marc ja no hi sigui, la meva feina sí que hi pot ser i per tant puc continuar col·laborant. És que en Pans és una addicció. Però de les bones! De les bones. De les bones, Un cop la coneixes i t'impliques, sempre hi ha un abans i un després. Amb nosaltres també hi ha l'Andrea Apòstol. Hola, Andrea! Bon dia a Com estem? Bon dia a tothom! Molt bé, molt il·lusionada d'estar aquí. Sí, l'Andrea és aquí, però vens de lluny, Andrea. Una mica, sí. Vinc de Transilvània, de Romania. Molt bé. Ets psicòloga, treballes aquí. Què feu aquí? Aquí jo participo en aquest gran projecte amb el meu petit granet de sorra. Estic a les llars, on fem l'acompanyament de les persones en el seu dia a dia. Què són les llars? No sabem res de les llars, ens ho has d'explicar. És la seva casa, sí? És on viuen les persones que per algunes raons no poden viure amb les seves famílies o viuen entre la setmana i després van a casa de les seves famílies. Aleshores, el nostre objectiu és fer d'una llar casa seva, que les persones sentin no vaig al pis, sinó vaig a casa meva. Quina mena de suport psicològic has de donar a la gent que va a casa seva? Hem de donar un suport psicològic, bé, jo crec que és molt dir això, jo crec que amb les persones aprenem mútuament uns dels altres i fem aquest acompanyament en el seu dia a dia que sigui el més normalitzat possible i també, com no, escoltar quan tenen ganes de parlar, assessorar si ens demanen consells, però nosaltres també aprenem d'ells, de les seves ganes de viure, d'apostar, de menjar-se el món. Abans hem explicat, donen servei, fan productes per a empreses. Amb nosaltres hi ha la Mireia Jimeno. Benvinguda també, Mireia Jimeno. És la directora de Recursos Humans de la marca Stradivarius, d'Inditex. El nucli de Stradivarius és a Cabrianes, que hi ha un gran magatzem. Què feu vosaltres amb en Pans? Tot el que podem, la veritat. Nosaltres ens vam conèixer ja fa uns anys perquè vam començar a col·laborar amb un projecte que té en Pans de formació professional i oferint, el que vam fer nosaltres en aquell moment va ser oferir unes pràctiques a alumnes que estaven en aquest projecte i va ser la manera amb la que ens vam conèixer, vam incorporar una sèrie de persones a treballar amb nosaltres, de les quals encara hi ha bastanta gent treballant. O sigui, teniu gent d'en Pans que treballa a la vostra empresa. Exacte. Què fan a la vostra empresa? Treballen de magatzem, de mosso, dintre el que és la instal·lació logística i fan exactament les mateixes funcions que tot l'equip d'Stradivarius, de logística. I n'esteu contents? N'estem encantats. Perquè ho fan bé? Molt bé. Molt bé. Molt bé. Llavors, clar, fins ara fixa't que hem parlat amb persones que de prop o de lluny eren dins de la Fundació. Llavors, Mireia, ens agrada molt que pugui ser aquí, perquè, clar, tu ets de fora, no? I tu pots dir, jo
compro aquest servei, pago aquest sou si m'ho fan bé. Si no m'ho fan bé, doncs segurament faria una aportació mensual, no sé què, i ja està, i prou. Què diries a les empreses que no se l'han jugada com vosaltres? Que se la juguin, clarament. Jo penso que les empreses al final sempre tenim al principi una reserva o un prejudici, que és el fet de si realment a nivell de productivitat perds o no perds. I al final el plantejament és, moltes empreses potser s'ho pensen molt des de la visió més social, d'anem a ajudar. No anem a ajudar, anem a donar una feina a una persona que pot fer la feina exactament igual que una altra, i sí que és veritat que per mi en Pans el que ha tingut és, ens ha donat el suport per entendre-ho, i ens ha donat el suport per fer tot el procés de transició que tu necessites internament perquè puguis incorporar amb les condicions adequades en aquestes persones. Però un cop dins, per nosaltres són una persona més de l'equip amb els mateixos drets i les mateixes obligacions que tota la resta de treballadors de Stradivarius. Llavors, per poder fer aquesta mena també d'adaptació, de saber com s'ha de tractar aquella gent, us ajuda la psicòloga, per exemple, us ajuda l'assistent social. Qui ajuda les empreses? Nosaltres tenim com a contacte dues persones, que són l'Elga i l'Anna, que són les persones que primer ens ajuden a fer tot el procés de selecció. De fet, el procés de selecció també és un procés de selecció habitual. Contra persones que encaixin en el que és la funció logística. I després el que sí que fan és donar-nos assessorament a nosaltres i assessorament a les pròpies persones que s'incorporen, sobretot al principi. És una feina nova, necessites... Però exactament igual que faries un procés d'acollida amb qualsevol treballador. Amb qualsevol treballador que comencen a l'empresa, que els primers dies se l'ha d'ajudar, o se li han d'explicar les coses, i clar, tots aneu més segurs. Molt més segurs, sí. I llavors feu alguna mena de valoració, una mena d'avaluació de tant en tant de com van les coses? Bueno, és que tenim una relació bastant contínua, perquè hem anat fent altre tipus d'activitats amb en Pans, però sí, normalment un cop l'any ens assentem, un cop l'any o més, com ens anem veient de manera habitual, quan ens veiem anem valorant com van les persones que estan treballant ara amb nosaltres i després veiem altres possibilitats de col·laboració. A l'Andrea Apòstol, que ho he fet molt de pressa, que diu jo vaig venir de Transilvània i parla un català fabrià, diríem. Parlo un català de Bages. Molt bé, aquí afinant. Tu per què vas venir cap aquí? Perquè de Transilvània, com si diguéssim aquí, hi ha un trosset. Hi ha un trosset, però no us creureu lo molt que s'assemblen el romanès i el català. O sigui, jo crec que tenim més coses en comú del que sabríem. Jo vaig venir en un principi per fer un any de voluntariat aquí a Pans, perquè allà havia acabat la carrera, ja tenia una feina, però tenia més ganes de conèixer el món, de fer més coses. Pensava, no podia ser això tot, que ja està, que et sàpigues tota la vida on viuràs i de què treballaràs. Però clar, vaig venir aquí i em va enganxar. Com tan bé deia la Conxita, això és una addicció i estic totalment d'acord, perquè jo crec que és un tipus de feina i d'entitat que tothom voldria formar-hi part, o sigui, és ideal. Tant per la relació que arribes a tenir amb els companys, per la feina que fas, per la implicació de les persones que la formen. Janeta, veig aquí, veus que tinc l'ordinador, des de Barcelona em diuen que truquen alguns oients i diuen no tenen un centre a Barcelona, una mena de sucursal a Barcelona? No. Doncs no la tenim encara. Encara? No ho sabem, som inquiets i no sabem, i si a part del Bages podem donar servei a altres persones perquè se'ns pugui reconèixer la feina, que sigui de qualitat, doncs per què no? No està a les meves mans dir-ho, però... Clar, embolico, com fèiem abans amb l'alcalde, de la mateixa manera que ara esteu ajudant, assessorant, treballant amb 1.400 persones, que són moltes aquí a la comarca, podríeu tenir alguna mena de formació també de tutelatge en pisos a persones que tinguin algun tipus de discapacitat intel·lectual a d'altres comarques, al Llobregat, al Maresme, a Barcelona? De fet, diguem que a veure, físicament potser no hem traspassat la frontera del Bages, però sí que és veritat que s'està fent, doncs tenim uns equips itinerants que estan fent suports d'inserció laboral fora del Bages i també a nivell de conèixer, per exemple, de temes de treball amb persones que tenen problemes de conducta, doncs tenim uns equips itinerants que estem assessorant altres centres i també inclús fora ja de Catalunya inclús també estem fent alguna assessoria. Molt bé. Això és alguna cosa que cada cop ens demanen més. I també a nivell de coneixement tenim un postgrau a la Universitat Internacional. Molt bé.
fem alguns congressos de conducta que també són internacionals i doncs cada cop ens movem més en aquestes àrees de coneixement. Mira, Còpula, sí, a la fila 0, aquí a primera fila, tinc 2 pares addictes a la vida i per tant addictes en pans, com no podia ser d'altra manera. La Conxita em va dient que sí. Tinc la Raquel Aguilera. La Raquel és mare d'en Rubén. En Rubén té 18 anys i acaba d'acabar l'escola. Tot un orgull, Raquel? Sí. Està fent ara PAT, és programa d'adaptació al treball, i tenim suport de formació fins als 21. Molt bé, I està contenta vostè? Sí, estic, més que contenta és que fa 3 anys ell va començar l'escola aquí en Pans quan tenia 15 i a tots, a ell i a tota la família s'ha canviat la vida. De fet, a la Raquel la vam veure dalt de l'escenari del Teatre Cursal de Manresa el passat 23 de juny quan vam fer aquest acte tan bonic. Ens vas emocionar molt quan et vam sentir. De fet, també vam sentir la veu de la germana, del Rubén, que deia la Sara, des de la perspectiva, des de la mirada de la Sara, com vivia els èxits del seu germà. Per què us ha canviat la vida en Pans? Ens ha canviat la vida perquè les persones que tenen discapacitat, en aquest cas com el meu fill discapacitat per malaltia mental, la vida es converteix en molt complicada. Llavors s'ha de tenir uns ulls, per això deia, uns ulls diferents per poder acompanyar, per poder guiar, per poder fer-li pujar, fer avançar, però s'ha de voler, és un tema d'intencions, és un tema de voler constantment empentar. La societat és més complicat que ho vulgui, constantment. Llavors, ara el que teniu a més, diríem, és un grup molt cohesionat, que empeny i a la vegada abraça. Sí, de fet, quan jo dic que m'ha canviat la vida és que jo marxo cada dia a treballar, abans d'estar el nano en Pans em sonava el mòbil constantment, cada dia poder més d'un cop, i em deien, senyora, vingui vostè cap aquí, no sabem què fer. Des que estem en Pans, jo treballo tranquil·lament, i m'arriben mails poder algun dia que em diu avui, quan arribi a casa el Rubén, li heu de felicitat perquè ha aconseguit fer no sé què. Aquesta és la diferència, quan s'entenen unes altres realitats de quan no s'entenen. Clar, això ho feu vosaltres, Janet? És a dir, aquest cercle de a tots ens agrada que ens felicitin quan fem les coses bé, quan no les fem bé, que ens ajudin a millorar, no? Això vosaltres no pareu mai, oi? Sí, contínuament. Contínuament és una autoavaluació permanent, processos d'avaluació de tot el personal, parlàveu abans de les persones amb discapacitat, l'avaluació del seu treball, també els professionals contínuament també tenim aquestes avaluacions, sempre amb un ànim de què podem fer una mica més bé o què no ens surt tan bé i no tant buscar culpables, sinó què podem construir, què ens falta de formació, com podem millorar. Estàs amb un senyor aquí, Sí, mira, es diu Jordi Estrada, i el Jordi, bon dia Jordi. Bon dia. És el pare de la Laura. La Laura treballa al Garden. Ara hi farem una connexió amb la Mariola i ens ho explicarà més bé perquè la tenim allà i ens pot explicar allò en primera línia. Molt bé. Però, Jordi, què tal la Laura? Molt bé, molt bé. De fet, fa 4 anys que és aquí a Pans i va ser un abans i un després. És a dir, la Laura és una nena que ja de ben petita se li va diagnosticar això que molts pares diuen que tenen tots els nanos ara, que és hiperactivitat. Estem parlant, diguem, de finals dels anys 80, bastant severa, cosa que va comportar un retard intel·lectual i uns dèficits d'aprenentatge cognitius i de comunicació que, per tant, va fer que l'ensenyament tant de primària i secundària fos adaptat i llavors, gràcies a Pans, com dic, des de fa 4 anys, està treballant als Horts de Sant Benet, actualment és al Garden i ella i nosaltres estem molt contents. I quines tasques fa el Garden? Què fa? El Garden, ella el que fa és... potser us ho explicarà millor ella. A mi m'han dit jardineria creativa i pensat, d'entrada no se li deuen morir les plantes com a mi, diríem. D'això en sap, Sí, no, ja de sempre el bosc i la natura és els únics moments que la trobaves distreta, no? Sí, I, de fet, després de la secundària, també adaptat, va anar a l'Escola Agrària de Manresa i hem de dir que sempre hem trobat molt bona gent i gent molt ben preparada i ara tu demanaves què fa aquí al Garden, en fi, una mica de tot, menys passar per la caixa registradora, que s'hi faria un embolic, és a dir, tot el que és regar, el que és netejar, trasplantar, etc, o atendre els clients i orientar-los a la mesura de les seves possibilitats, esclar. Que sapigueu que si voleu demanar servei de jardineria, de floristeria, de decoració, allò que hi ha un casament, un no sé què, doncs aneu a gardenampansmanresa.com, que també hi posem un enllaç. Ara mateix el posem. I ja està. Fem una pausa, són 3:15 del matí. Tenim a la Moliner a punt, Empar. Mira, Còpolo, anava a parlar d'una cosa però la canvio, perquè estava escoltant a la Rosa Carné, que ens ha explicat la seva història, ens ha explicat que va tenir un accident, que va estar en coma, i justament
l'altre dia jo vaig estar parlant amb tot de metges per una qüestió literària i vaig estar parlant amb un metge que treballava a l'hospital amb persones que estaven en coma i em va explicar coses molt interessants. Em va explicar que abans no s'ho creien, que hi havia gent que estava en coma, que les persones que són joves solen sortir-se'n, que tenen bon pronòstic al cap del temps, per tant, que tu has de tenir l'esperança d'esperar, i que abans no s'ho creien, però que ara ja s'ho creuen, no saben per què, però les persones que desperten del coma, que comencen a reaccionar, solen fer-ho davant dels familiars i en especial de la mare. I no tenen cap explicació per això, excepte l'explicació amorosa. Jo li preguntava a la Rosa, i tu quan et vas despertar qui hi havia? I diu, no me'n recordo, estava sola, però de seguida va venir la meva mare. I és aquesta qüestió, i ells diuen, no tenim cap explicació, però nosaltres els diem, ens imaginem una persona en coma i li diem, mou el dit i no fa res, però ve la mare i diu, mou el dit i sí que el mou. Entén, és a dir, sent aquella veu que ha sentit des de que estava a la panxa, igual que les cançons que t'emocionen, és a dir, no sabem per què, però hi ha algú que està en coma i sent una cançó que l'emocionava i reacciona. I no en tenim cap explicació científica, però sabem què passa i per tant els hi hem de dir als familiars. Penseu això. I aquesta qüestió a mi em fa pensar en allò dels pobles d'abans, quan et deien i tu de qui ets? I tu dius, jo soc de la Maria. És a dir, tu ets una propietat, una pertinença, que és mentida, perquè els fills no són teus. Els fills és com un préstec que tu tens, tu els has d'anar regant i llavors, però no són mai teus els fills. El que passa que sembla una pertinença. I jo pensava també que quan tens un fill, i pots tenir fills amb milions de circumstàncies, aquí n'estem veient de molt diferents, però tu tens un fill i quan el tens hi ha algú que ja en tenia i que et diu ningú el coneixerà com tu, i tu dius no t'ho penses, però després és veritat, ningú del món coneix el teu fill com tu, que ets la seva mare, i aquesta és la qüestió extraordinària de tot això. La Rosa Carné, costa-li al micro, es mira la mare i la Rosa diu, quan vaig tenir l'accident, les amigues van desaparèixer? Totes. Qui va creure en tu? La meva mare. Qui més? Gairebé ningú més. Com ella, ningú més. Exactament. És això que diu l'Empar. Sí, sí. I vostè què? Que veu muntanyes i té fe? Diríem, per què ho sabia? Que la Rosa tiraria endavant. Doncs és esperança, és perquè jo conec la meva filla, sé que és una persona molt forta i totes dues vam fer un tàndem per lluitar contra això i tirar endavant. És important que vosaltres tingueu avui, que estigueu aquí, que ens oferiu el vostre testimoni. Això que ens deia ara l'Empar, penso que és molt útil també per a aquelles persones que passen per la situació de tenir algú en coma i que diuen no, ja no sent res. I què caram, mentre ets viu hi ha coses que no sabem que passen, no? A mi em deien això, que la gent jove té bon pronòstic, més que no quan ets molt gran, però i que sobretot els familiars, i també m'explicaven una cosa, deien tu vigila què dius davant d'ell, perquè potser t'està sentint, no sabem res de res. Tots sabem que l'oïda, aquí que tinc la psicòloga, és el sentit que es manté dels primers que es creen quan estem a la panxa de la mare i dels últims que desapareixen. Hi ha molts moments a la nostra vida que hem vist que no podem parlar i en canvi estem escoltant, estem sentint. Per això diuen que tenim dues orelles però només tenim una boca, no? Mariola Dinarès, on ets? Hola, què tal? On ets? Jo estic la mar de bé aquí. On ets ara? Home, som a la Santa Maria de Comabella, que això no és un poble, sinó que és una finca que està formada per les oficines des d'on estem fent el programa, però també a fora hi ha una altra vida, no? Perquè avui aquí hi ha una gran festa per celebrar aquest 50 aniversari. Ara hi ha hagut castells, que ho hem viscut, els Tirallongues de Manresa estan fent castells, també hi ha màgia, estan fent botifarrada, estan fent moltes coses, també hi ha una rulot de menjar, és a dir que és una gran festa. Davant meu hi ha l'escola, aquesta escola que parlaven, la Jeroni de Moragues, de nanos de 3 a 21 anys, una escola coneguda, i després el Garden. Aquest Garden s'ha de parlar del Garden. Per què? A veure, per què, Mariola? Jo soc una... M'agraden molt les flors, l'Albert, que ara us el presento, ho sap. És un Garden que està posat de colors, o sigui, en un lloc hi ha les flors grogues, en un altre lloc hi ha les flors vermelles, tot de cromatisme, i ell m'ha dit, l'Albert Llimós, que és diplomat en interiorisme i empresarials, i és que és el responsable d'aquest Garden, diu, nosaltres formem part d'un projecte que es diu Jardinarium, hi ha 38 Gardens d'aquest tipus i ho fem així, no?
no? A les flors d'un cantó i de l'altre. I a mi m'agradaria que l'Albert ens expliqués una mica el funcionament, perquè al llarg d'aquesta hora hem parlat molt de quina manera funcionen, de quins tipus de treballadors teniu en aquestes empreses, de quina manera treballa en Pans, i hi ha com una diferenciació entre uns treballadors que són especialistes, en aquest cas hi ha 6 jardiners, o també el responsable de la caixa, llavors hi ha gent del Centre Especial de Treball, el Josep, l'Antonio, la Maria Àngels, la Montserrat, la Lídia i la Laura, i després hi ha uns 24 nois del Servei Ocupacional d'Inserció, que és una mica a cavall entre la formació, un cop s'acaben de formar, i un cop tenen, diríem, el contracte. No, Albert? Com es treballa un garden d'aquesta manera, Albert? Bueno, es treballa molt a gust, el garden, ja ho has vist, no? Nosaltres ens organitzem una mica per seccions, no? Tenim responsables de zones i els nois d'inserció donen suport a totes aquestes persones responsable de cada zona. Molt bé. Però això no es nota, és a dir, no pensis que és una cosa així, oi que diferent aquest garden, no. M'has dit que esteu en un rànquing dels millors gardens de Catalunya? Exacte, sí, la veritat és que és un aparador que és preciós i és un garden, considerat dels més macos d'aquí a Catalunya. I vosaltres en el garden no us voleu fer milionaris. Què voleu fer amb aquest garden? Nosaltres el que volem és créixer moltíssim perquè tenim un objectiu claríssim que és contractar més gent amb discapacitat i ho estem aconseguint i com a mostra la Laura que fa un any que s'ha incorporat amb nosaltres, una incorporació brutal, fantàstica. Clar, Sílvia, tu vols un hort a la teva vida? Oh, jo sí. Què et sembla? L'hort i el jardiner. Ara al cap de setmana fer un hortet, ara et anirà bé, no? Sí, intentaré, però hauríem de veure si podem establir, Albert Llimós, alguna mena de servei que de tant en tant veniu, diríem... De tant en tant, en el cas de la còpula, bastant sovint. Perquè tot allò com si diguéssim revifi. Sí, això cap problema, Perquè, ho podem arreglar molt ràpid, això. Avui ja us hem posat 4 flors per aquí a la taula, no em sembla? Oi que sí? Sí, ara les hem amagades perquè amb el micro les hauríem tirat a terra, però ja les tornarem a posar. Feien molt de goig aquests centres. Però tenim l'assessorament de la Laura, que és l'especialista de l'hort. O sigui, tu quan arribes al garden hi ha la Laura Estrada i ho sap tot de l'hort, m'han dit, que tu ets la que en saps més, Laura. Hola, bon dia. Bon dia. El teu pare parla molt bé de tu, Laura? Sí, has d'estar contenta, M'alegro molt, també, d'això. Què saps fer, tu? Jo el que sé fer, què fas? Arribant al garden, el primer lloc és obrir les portes per donar la benvinguda als clients, als primers clients, regar, tasques de regar, etiquetar, treure fulles, molt bé, orientar els clients també. Orientar els clients. Escolta, això de l'hort crec que ara està com molt de moda. Què? Molta gent vol tenir un hortet a casa. A casa, sí. Ara ja no cal que anem al camp, no?, a fer horta, l'hort ja ve a casa, no?, directament, o sigui que una alegria més als balcons, no? Molt bé. La Laura fa un any que treballa en el Garden d'en Pans, però saps on va estar abans? On era? A un hort que nosaltres vam ser a l'hort. On? Home, de Sant Benet de Bages. Oh, que és preciós! Recordes que vam fer una connexió en aquell hort preciós? O tu que te n'hi vas anar, que disfrutes, a mi em van portar l'hort a mi, amb el Cusó. Sí, em va portar l'hort. L'hort, el Cusó et va portar l'hort. El Cusó és el Xavier Cusó, que és un company d'aquí de So, que a la que et descuides et porta l'hort. Sant Benet és una experiència molt maca, agradable. Sí, molt bé. L'aire lliure, molta bé. Energia i hi ha molts, això... Molt bé. Ara venim cap al Garden. Us deixem aquí, Laura, gràcies. Arribarem a les notícies de les 11 d'aquí no res. Després parlarem amb la Mary i en Marc, la Mary Garcia i en Marc Bravo. A veure, hi ha persones que tenen algun tipus de problema amb les seves capacitats, però diuen, nosaltres volem formar una parella, volem anar a viure junts. I llavors què hem de fer? S'ha de dir que sí? S'ha de dir que no? S'ha d'acompanyar? De quina manera? Doncs ja sabeu que a aquestes hores, a les 11, parlem d'això dels afectes i la parella. Avui també, avui des d'en Pans, aquesta especial del suplement a Catalunya Ràdio. Fem el suplement amb Sílvia Còpolo des de Santpedor, compromesos amb totes les persones.